Ha costat Déu i ajuda, però ho hem aconseguit. No tengo palabras. Jo suposo que la gent que roda ràpid serà una pista fantàstica per fer competicions inclús internacionals. Vam proposar a l'Ajuntament ara fa 2 anys aquesta remodelació perquè la pista, la fusta ja tenia uns 30 anys de vida, llavors es tenia que canviar pràcticament totalment perquè era impossible arreglar-ho a trossos. Llavors, aquest Ajuntament de Barcelona, tenim que agrair a l'Ajuntament de Barcelona l'esforç i el suport que ens han donat per fer aquesta remodelació, per fer aquest canvi total de la fusta. Continua sent fusta de sèrie tipoteca del Camerún i continuem tenint la mateixa pista ràpida que teníem, encara molt millor, perquè ara la fusta és nova i la resistència a la rodadura és molt menor. Que és una fusta que ve del Camerún, és una fusta especial, la mateixa exactament que hi havia que es va posar fa 30 anys. És una fusta que té tots els permisos de tala d'arbres, de sostenibilitat, de fusta controlada, diguem, que no és una fusta que és qualsevol, vull dir que passen un registre. Es va portar aquí, es va fer tot el procés de secatge de la fusta i a continuació ja es va començar a desmuntar la pista antiga, un cop es va desmuntar la pista antiga es va reparar les costelles, que és el suport interior, és com una mena de costelles que aguanta tots els llistons. I un cop es va tindre reparades les costelles va començar el procés d'instal·lar els llistons, perquè això és una instal·lació d'un llistó al costat de l'altre. Tot aquest procés, des que es va començar a desmuntar fins que es va acabar l'últim llistó, aproximadament han sigut 6 mesos i mig. Que está mucho más rápida que antes, mucho más suave, se puede rodar mucho más tranquilo, sin preocupación de caerte en algún bache o algo, o resbalar por cómo estaba antes. Y estupendo, muy guay. Nosaltres, la Junta Directiva d'aquesta federació, quan vam entrar ara fa 2 anys i mig, ens vam plantejar molt seriosament de fer aquí un verdader centre de ciclisme, no tan sols amb la pista, amb la remodelació de la pista que ja diguem s'ha lograt, sinó també amb tirar endavant l'escola de trial, tirar endavant una escola municipal de BMX i també poder tancar els dissabtes al matí el circuit urbà alrededor del velòdrom. Volem tirar endavant tots aquests 4 projectes perquè això sigui un verdader centre de ciclisme. Tenim que donar les gràcies a l'ajuda i al suport que ens dona l'Ajuntament de Barcelona i també la regidoria d'Horta Guinardó per tirar endavant tot aquest projecte i esperem que puguem continuar tenint aquesta col·laboració en el futur.